Nej. Koľko to má nočí počítať? ¿Qué? Nada. Sí. A ver. ¿Qué? Sí. A ver, ¿cómo se está? ¿Qué lástima, qué? Bueno, que si nos quieres, tenemos 10 contados también, que estas finestras son de la niña y todo el mundo y todo eso. Bueno, cuida, la temporada ya tira. Aquí ya está, como ve. Ha de fer el que... Bueno, no vols això, eh? No. Hem de girar una mica això, me'n veixi més bé. O més ara que entrarà la fred molt clar frescor aquí. Per quatre bitxos. No, impossible, digueu. Però és que ja tenim bitxos. Ah. Perquè s'hi posa això. Ah. Està bé. Sí. Si vols deixar allò com se tregi tant, ja està, no passa res. Saps què vull dir? Ah. Deixa't de tot el bailet. No entrarà tant, tu? Ah, així és. Així és. Té una mena de volta. Bueno, sí. Si no m'anàs a comprar una mica, si no toco el paladre, vingues a comprar una mica i... Doncs la taula al seu lloc.